Fer passar-ho bé i que el Mallorca mos guanyi. Guanyarà. Jo crec que sí, això ho volem. Sí. Jo he estat a Elche, he estat a Birmingham, però sense família és que faria primer pic, anant tots. Se me pierde. Animats, clar, i a guanyar. I el mòbil el durem cap aquí, segur, però... Anem a Madrid, han llogat una camper i en sa camper m'anem cap a Sevilla. Molt bé, avui mateix tot? O... Avui mateix i tornant diumenge. Anirem fent turades, aprofitarem per fer avui turadetes i arribarem per vespre i ja demà de matí tot el dia a Sevilla, per braç partit. Vamos a Madrid, cogemos un coche, dormimos esta noche ahí entre medias y... I mañana pues llegamos a Sevilla por la mañana. Bueno, animats, molt animats, i ara mos queda un llarg dia perquè anem via Barcelona, és l'únic que hem trobat. Perdó?